Dale 4 a tirar. Hombre reo de muerte, pero sin vuestro permiso no podemos ajusticiarlo. Entonces, la elección está hecha. Yo me lavo las manos en este asunto. Vale, Carlos. Muy bien, Valente y Carlos. Vale, ahora ya uno y la bandeja acá. No está mal, Muy bien, Carlos. Roma nos ha dado el permiso. ¡Vamos a la quitarlo de mi vista y agotadlo. Exactamente. ¡Cogedlo, soldados! ¡Más Jesús! ¡Vale, tíos! Cuenta que son 40 menos 1. La ley de Israel. 40. ¡Ejército! ¡Cogedlo! Ahora ya no escapará. ¡Aquí la tiene! ¡Farsante! Ya te lo acuerdo. Para que el público vaya viendo hacia arriba el momento de la crucifixión. Això va durar prou, Pugeu per ahí, aneu ficant-se als costats, que ara està dalt de les escoles. Bueno, dimos 40 i pico anys després, per què heu decidit tornar a reprendre la escenificació de la mort? Bueno, pues molt senzill. Jo t'ho explico en 2 minuts. Jo era un xiquet, tenia 3 o 4 anys, me'n recordo que mon pare em portava allà al Torrechó, que es feia antigament. Quan pujaven notava que en aquests moments tinc la cara hasta de gallina de pensar-ho, que era xocotet on notava jo tot real, o sea, tota una emoció, el tema de la creu. I després de 40 anys, ja porto un parell d'anys intentant en la cofradia voler-ho retraure, i hasta que enguany ha sigut per cabuderia meua, que no estan les coses molt clares, però al final m'ho han acceptat i ho han pogut retraure. Entonces jo crec que és una cosa molt bonica per al poble d'Alzira, li podem donar una gran festa al poble de la Setmana Santa i molta gent jove que n'hi ha així, se crec jo en aquests moments que estarà igual com estava jo quan era xocotet en eixa car de gallina, imaginant-se que tot això és realitat. I anem a fer una festa més, a traure la gent i que això vaig amunt. Camina. Nosaltres dos davant. No tenim pressa. ¡Farsante! ¡Farsante! Menudo reyezuelo estás hecho. Farsante. Amotinador. ¡Mírate a ti mismo ahora! ¡Farsante! ¡Mira! ¡Vamos, rey! ¡Crucificarlo! ¿Quién te va a salvar ahora? ¡Farsante! Espera. Dejadla. No se acerque nadie. No dejéis que se acerque. Calmen para ver si así llega vivo arriba. Tiene que llegar vivo. Aparteu-se. Els romanos, aparteu-se. Ensenya el mocador, Se ve echa la cara. Ensenya el mocador que ve echa la cara. ¡Vamos! ¡Arriba con él! ¡Ayúdale! Espallem.
¡Farsante! ¡Levantadlo! ¡Levantadlo! Ahí. ¡Viva! No dejéis que se acerque nadie. ¡Farsante! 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 ¡Vamos, Ley! ¡A ver quién te salva ahora, Ley! Este es el momento en que el crucificado es despojado de sus... Porque seguro... Bien, crucificad primero a los ladrones. Si te ves, apóstol, te dicen. ¡El charlatán! Muy bueno. Su único delito ha sido el querer demasiado. Por lo que has dicho, Por lo que hayas dicho, hoy estarás conmigo. hoy estarás conmigo en el paraíso. ¡Dadle de beber! Bajémosle. No solo perdona, no solo no mata a nadie. Dios puede amar así, sin ideales. Muchas gracias.
Miquel, què tal la presentació? Ho va passar mal o què? No, mal, ho he passat, molta gent mirant, més del que jo m'esperava i molt bé, la veritat. I com sabeu el poble des d'ahir de la Creu? Prou bé, i més veient tota la gent que ha vingut a veure-mos. Satisfet? Sí, pensava que m'eixiria pitjor, però més o menys m'així bé. Bueno, què tal l'experiència? L'experiència ha sigut molt bona. Jo, per ser la primera vegada que ho fem això, hasta inclús m'ha agradat. Jo crec que a la persona li haurà agradat. Jo crec que de categoria, ja l'any que ve, si pot ser, repetirem. Heu estat molts dies ensaiant? N'hi ha gent que està més, n'hi ha gent que està menys, perquè com ha sigut en guany de colp, n'hi ha que potser ha estat un mes o més i alguna, n'hi ha que ha estat potser una setmana, n'hi ha que ha estat 3 dies, no. La resposta de la gent impressionant. La resposta de la gent ha sigut molt bona. Jo que sé, a mi m'ha agradat a mi, jo no veig res que estigui dits, però jo veig que està bé, no ho sé. A veurem, l'any que ve, no? 12.000 persones,